documentació relativa a la contratació de l'arquitecte que va fer el projecte modificat d'espoli deportiu. Encara està pendent d'aquesta documentació, fa un any i pico. No sé si és que no ho retrobeu, si és que no hi dediqueu temps, o si és que vos és igual no donar l'hora, jo què sé. Documentació tecnològica que tenim a disposició teva en quant a el projecte inicial, els motius perquè se va contratar, l'urgència i tot. I el que hem incrementat el projecte i tot allò. O sigui, tot això t'ho van explicar. I te van dir quina és la documentació de venir-me. En quant a la contratació era la directora d'obra i va ser la mateixa directora d'obra que tenia en el pla D de te va fer cada millor que va trobar que s'havia de fer modificat i va ser ella la que va dur la contratació en vista d'un increment d'una obra d'un projecte d'un pont deportiu que estava fet en temps de quan va governar el Partit Popular fa un rai d'anys en son mateix arquitecte. Doni, no facis així, perquè jo t'ho he d'explicar bé. I t'ho he d'explicar bé, Jaume, perquè de vegades és molt mal de fer girar els conceptes i els motius de per quina manera se va fer una cosa i l'altra. Van agafar el mateix arquitecte que vosaltres vau contratar i vosaltres, no vosaltres com a persones, però sí el mateix partit que va governar en aquella època. I vau agafar un arquitecte que quan varen fer el projecte de la piscina van agafar el mateix arquitecte per tenir el coneixement de la situació, que era el mateix arquitecte. Quan està visitada l'obra, se dona compte la directora d'obra que no hi ha cimentació, que no hi ha fonament de l'obra que s'havia de fer. La mateixa directora d'obra, quan una obra està licitada, quan una obra hi ha una repercussió econòmica que ens pot suposar a l'Ajuntament un cost d'indemnitzacions a l'empresa que ha licitat, un retard ja no és que té, que després això va causar fer un modificat que va ser la millor manera de minvar el cost que en un principi tenia previst, si s'hagués acabat com se volia acabar sense el fonament, o sigui que això hagués estat un desastre. Tot això va suposar urgentment contratar aquella persona perquè fer el modificat. Això és la situació i la valoració que per la quantia del modificat era correcte o no era correcte. Aquí se va valorar el que hagués suposat per l'Ajuntament una sèrie d'indemnitzacions, primer a l'empresa que ha licitat l'obra i segons un desastre acumulat que venia de bastant enrere. I nosaltres confiat de que tot allò estava tan bé perquè era un tema tècnic. Bueno, ja estic content de que facis aquesta història d'espoli esportiu perquè ja és la segona o la tercera vegada que ens remuntem a quan se va fer espoli. Jo no tinc res que dir en l'arquitecte que va fer espoli ni tinc res que dir en la contratació que se va fer d'aquest arquitecte i en principi sense tenir els informes tècnics no tinc res que dir de la feina que va fer. Jo el que sí que hem arribat en el final és arribar a anar en el punt que és aquí on vàrem arribar ja fa mesos i que vam demanat una certa en diferents ocasions i és estrictament que és el que ens falta veure d'aquest expedient. I és l'informe tècnic que corrobora l'opinió del director de l'obra en quant a les deficiències que hi ha en aquest projecte i després el procediment que s'ha seguit per contratar aquesta feina a un professional perquè faci un projecte ben fet. Si estaria mal fet el primer. El
se passar de vegada no res dur, se renunci de ser quitat tot primer. No hi ha res que dir. Si va renunciar a sobre, va preferir renunciar a sobre, doncs mira, és un tema que vareu decidir vosaltres, o si fos en el seu moment. Jo el que aquí falta molt, i ja me fa dubtar que sigui dins l'Ajuntament, és que hi hagi un informe de l'arquitecte municipal a qui bon referendi, que les deficiències que diu el director d'aquesta obra són així, perquè el que sí que hi ha són informes de moltes projectes, del compliment urbanístic, de si això se pot dur o no endavant l'obra, però no hem estat capaços de localitzar, o no mos heu facilitat, un informe tècnic que qui ho en digui que les deficiències que diu el director de l'obra són aquestes. I la solució és modificar aquest projecte. Ni constància de que se demani a l'arquitecte redactor que el modifiqui. I després el que tampoc no hi ha és perquè s'adjudica l'obra a un professional i de quina manera. Només és això, és així de senzill, són un parell de documents. I ja m'has cridat molt l'atenció que hi hagi tanta dificultat en poder accedir a aquesta documentació. El tema d'urgència no ho devia ser tant urgent, perquè jo ara deixaré de memòria, però aquestes obres, quan el director d'obres va trobar deficiències, els va paralitzar. I van estar molt de mesos paralitzades, a dins tots aquests mesos que se va fer. Si no se varen fer els oportuns informes, si no se varen fer els oportuns informes per cercar una solució, és que no sé què se va fer. Serà possible tenir aquesta informació? Tu creus que ho podrem trobar, això? Corroborar el que diu la directora d'obra, jo crec que ho fa l'informe de l'entitat municipal. La contratació de la manera que se va contratar aquella, pues, ja t'ho he explicat. Va ser un tema urgent en vista del que ens podia caure. I tenim un número, de més no ho dic jo, ho diu la directora d'obra que va ser la que van contratar per fer aquesta feina. La directora d'obra que van contratar per fer aquesta feina té un informe que tu el tens, o se suposa que tu toques tenir, perquè jo vaig dir que t'ho fessin arribar. Aquest informe ho diu clarament els motius per què se va paralitzar l'obra i per quins motius s'havia de tal. Si ets el director d'obra i està contratat així com toca, perquè està contratat així com toca, ets la tècnica que realment està donant fet de les deficiències que hi ha i t'està dient un número de lo que suposaria fer aquest projecte així com se tenia proposat inicialment amb una diferència d'un 70%, això ho diu l'informe d'ella, en vista de que no hi havia cimentació ni fonament, o sigui, si no hi havia això s'havia de canviar pràcticament tot el projecte. No sé, corroborar el que diu la directora d'obra per part de la tècnica municipal, pues, si aquest document se te fa arribar, no sé, espero que sí. La contratació és la que és. Jo crec que és molt senzill, molt clar i molt directe. Si no és, potser s'haurà pres una decisió precipitada per haver pres sense un apoio tècnic d'estil de la prenda, i sobretot no crec que està contratat per dirigir una obra, vulgui dir que estàs contratat per fer totes les feines que t'hagin de mandar. Entonces, crec que per fer aquest modificat devien haver seguit un procediment d'adjudicació o de licitació d'aquesta feina. I això és el que demanem, aquest procediment, aquest expedient, i és el que no hi ha manera fa més d'un any de poder localitzar. Jo no dic que no hi sigui, però per almenys no mos ho heu fet arribar. Sí, te vull dir que va ser precipitat, va ser agafar el mateix arquitecte que va fer el poliesportiu. Aquí sí que va haver una precipitació, per donar-hi la culpa en el seny, perquè el que tenia seny és que una persona que tenia coneixement d'un projecte fet per ell, que tingués un bon final, que d'això se tractava, Jaume. I aquí el millor va ser a on van cometre l'error, confiant que aquell arquitecte havia fet les feines molt ben fetes i ho tenia per mà i evitar problemes de modificats i històries. Aquí és a on el millor van fer massa via. Tot l'altre...
té una justificació i una valoració i quantificada en quant a lo que suposaria per un i per l'altre. Els dobles que mos podria costar era un munt de dobles comparat a lo que tenia projectat aquell monat. Això, de totes formes, la documentació que hi hagi, se te faci arribar, i si és, i si no, pues, ja ho diràs, no? Jo crec que aquest tema és un assumpte que les contratacions que estan fet legalment i que estan ben documentades i que s'han seguit el seu procediment, també cada un té les seves responsabilitats. Si hi ha qualque professional que no fa el que ha de fer o que ho fa d'una manera equivocada, però que demanem-li responsabilitats. No et sento ben venir aquí a dir que vos heu equivocat o que s'ha equivocat o que ha estat precipitat. Jo crec que si aquí ja hi ha una responsabilitat a reclamar qualcú el que s'ha de fer, reclamar-la. No, Jaume. Aquest arquitecte se va contratar ben igual quan la vareu contratar vosaltres, en el pla D. Exactament. De les mateixes formes que la vareu contratar, nosaltres la vareu contratar. I va fer una feina extraordinària. Crec que en el pla D va ser una referència per nosaltres per contratar-la. I de la mateixa manera que vosaltres la vareu contratar, la vareu contratar nosaltres. Pues segurament. D'un i de l'altre, sí. Molt bé. Demanant l'expedient de la contratació i llavors traient l'expedient de contratació d'aquest altre contracte. Molt bé. D'acord. Sí. Té alguna altra... documentació pendent. Després del dia de 7 de maig hi havia les contribucions especials d'Esport Nou. I hi havia hagut unes diferències en la facturació perquè s'havia estat d'aquests 4 anys per treure la liquidació. I vau dir que era perquè havia hagut facturat alguna cosa a dins d'aquests conceptes que no quadraven. I vau demanar informació referent a això, me'l vau dir que m'oferia una arribar a còpies. A dins les factures i això, i no... No, sí, és, més que res, si poden tenir còpia de la documentació, perquè quedant bé dient que m'ho donen alguna còpia i després no la tenim. Jo voldria demanar que aquella millor davant des bona mà hi ha un peix mort, a veure si heu fet qualque cosa. Hi ha peix? Un peix. Un peix. Bueno, ja serà bé. No està davant el bona mà, està entesat a la missalícia. Un peix ja no fa ni a dos, ja només hi ha el que és... És com si... És que si no hi ha de ser tot, es pot posar... Ja no hi ha de ser tot, no hi ha de ser tot. No fa un dos, ja només et sos... No sé si el pot dins un museu o... No és que hi ha un peix que m'hi vas... Vam avisar... Està avisant costes per allò del bo... Però si veiem que no se'n va i que costa, no te l'han avisat, més... Si es perdó a costes que per allà, li van dir, va anar a veure un do i va dir que passava així en forma, però si veiem que costa molt llevar, doncs, com que si un de menys sempre ho llevam, com va llevar bol i com ho llevat altres peixos, i al fi, no és que hi ha gaire molt i que li costa. No t'ha dit sobre tu, llevarà. No és tirar molt bé, no t'ho. Si veiem que no se'n va, no és que hi ha gaire molt i que li costa molt, com sempre. Ja voldria dir un parec a la regidora de festes que aquella bona dia de la missa costava poc posar un micro, potser va ser
descoordinació o el que sigui, només és un parec, eh? Però sense un micro vaig trobar que no... I ja que hi havia un conjunt, que nosaltres normalment quan ho fèiem, el desconjunt posava el micro. I després l'ubicació del catafal no va aparèixer els altres anys que estigui allà més a prop, tothom ho veia, i aquí m'ha aparegut com apartat, i la gent també s'hi queixava. Lo del micro de Samir se m'estranya que no demanis perquè li vaig contar la història de Pia Pana, el teu company i de vora. Bueno, va contar tot. Va ser simplement un fallo que la gent que ho diu va haver arribat tard. Per motiu de tràfic és que siguin. No hi va avisar, jo vaig estar xerrant davant del pare Toneu, m'hagués pogut avisar, no va dir que no hi havia cap problema, que no tenia problema. No us havia contat. Tot d'una després de la missa a tots dos. Sí. No sé, però com era que m'ho diguis aquí així? Sí, sí. Bé, però que ho vaig... Sí, però que ho havia explicat tot. A més, no així curt com ara, sinó tot és històric. Quasi no vaig allargar així, com que jo xer molt. Sí. Vaig contar tot. El que havia passat, en sort de triu, que m'havien fet, que no m'havien fet, però bé, no. Si vol que t'ho repetes, que t'ho repetes, que ja ho mateix història de memòria. L'ubicació, tot va ser, perquè nosaltres hem considerat que el dia que se va sopar la fresca, quan se poden sense anar allà, tu tens molt més espai per poder estar on les cadires que si ho posen en aquell racó. Quan te'l posàvem en aquell racó... No, deixa que t'expliqui. Quan nosaltres el posàvem allà, l'espai que teníem de les taules de cadires era curtet i va dir totes les altres taules que feien racó i no volen sense anar. Quan tu tens l'escenari i ara l'hem col·locat nosaltres, el que tu tens és que tens molt més espai per col·locar taules i cadires i tothom que sopa, o que ha sopat i no vol ballar, veu la gent que balla i veu l'espectacle. Cosa que antes quedava tot en aquest. L'altre amor va aparèixer molt bé. Diferents. A mi ningú estava amb aquí, si no, una hora bones. Perfecte. Veus. Consensuat amb els pescadors, perquè ells també es veure que trobaven que en aquell racó a través d'una altra cosa, això també es veurà, no farà bromes ni... Havien de posar l'escenari gros per mort de la banda de música, encara que haguessin volgut posar allà que no li volien posar, en el racó no hagués cabut. No sé si te vas donar compte l'any passat, també havien posat un altre lloc perquè venia també una coral per problemes d'espai. De vegades, segons el que diu, ho anem modificant. Aquesta vegada sí que va ser totalment de consciència, ho van enxerrar els pescadors, perquè m'ho dic que havien un número de taula molt més gros que no reconec. Més preguntes? Jo, insistint en el tema de Calabona, sí que he de dir que és vera que han tingut bastantes crítiques en la ubicació No és que m'ho facin arribar les crítiques a nosaltres perquè sabem nosaltres, sinó que comentant amb gent de Calabona, potser la veritat és que no han estat contents en la ubicació de qui on hi havia les actuacions, perquè han opinat que era un racó amallat darrere de la caseta dels pescadors, quan a lo millor a lo que tots s'envien d'esmoll, pues a lo millor ja s'han trobat més positiu fer-ho més acostat aquí. Bueno, és una opinió de gent, vull dir que no és l'opinió nostra, és l'opinió de gent i no va més que amb un comentari perquè se tingui en compte, no és cap altra crítica ni cap altra intenció de res més que de fer-vos arribar pues, altres opinions d'aquesta gent que només vos dona senyora bona, més que res és això. També he tingut gent que ha trobat que potser no s'havia fet participar massa a la pròpia gent de Calabona en aquest sentit. Tant per part de pescadors com per part de comerciants de la zona d'allà. Ja t'he dit, jo prou seguir de la manera que trobo que ho hagueu de fer. Jo ho he trasllat el que hi ha hagut gent que m'ha comentat. I la veritat, tant per el tema de sopar la fresca com per l'organització de la festa, de sopar, després de ses... del darrer dia, després dels fots, de l'actuació del darrer dia, bueno, són opinions, no tothom li agrada el mateix, però vull dir que crec que val la pena valorar-ho tot i tenir major criteri per poder prendre decisions en el futur. Jo te contestaré. Nosaltres cada any antes de festa del Carme el que fem és reunir-nos amb un representant dels pescadors. Quan tu saps els pescadors allà a casa no hi ha pescadors d'ofici, són aficionats, venen els que venen. Nosaltres els convidam amb els quatre pescadors i és el que fan és tracció de nou a tots els que volen. El dia que nosaltres vam anar a la reunió, estàvem seguint un grup de pescadors en representant de l'Ajuntament i hi havia molt d'altres pescadors, gent representant de Calabona que estaven seguint a l'altra banda de la secretaria dels pescadors, les vam anar a convidar i no van voler venir. Això també ho sap, depenent de qui se serven uns o altres, no els fa ganes. Nosaltres,
enguany amb els pescadors i amb el nou tingut la col·laboració en quant amb el sopar. Ha estat, a part de motiu totalment xerrat amb ells, ha estat també motiu econòmic. Nosaltres teníem una gent que ens feia tota la fideuà amb tot el que vàrem dir, tot el que vàrem dir, tot ho posava a disposició per un preu tancat. Nosaltres vàrem anar als pescadors i vam fer la mateixa proposta, ens vàrem dir que nosaltres en guany, per motius econòmics, per havíem de mirar qui ens ho podia fer més barata. Els pescadors, el representant dels pescadors que estaven sent amb nosaltres, que eren de 7 a 8, ens vàrem dir que per aquell preu no ens ho podíem fer, perquè no ho podíem fer, i vàrem entendre que nosaltres, sobretot en guany, per mort que s'ha rebut la cartera de festes, ens reduïm més d'un 60% i fem virgueries per quadrar coses, quan el que vàrem fer és, d'acord amb ells, acomanarà una altra gent. Tota l'altra activitat que facin la col·laboració sempre ha estat la mateixa, no s'ha canviat res. El programa de festes, si mires, és pràcticament calcat que els altres anys. La col·laboració de la gent de Cala Bona, la col·laboració dels pescadors, això no és la pala fresca, no hi ha més col·laboració. A part que jo m'he cansat, però tira per passiva de demanar col·laboració, si jo no s'han servit res, a través de moltíssimes xarxes socials, a través de la web de l'Ajuntament, i jo se m'ha costat qui ha volgut. Jo si una persona viu a darrere, és que no mos han demanat col·laboració, però més que part de venir jo i dir, Marga, vol que t'ajudi amb algo, vol que t'ho doni una idea, però aquestes idees se perden en el vent, o vos arriben a vosaltres i no m'arriben a jo. Tenc una quantitat de canals oberts, on sempre estic demanant que la gent m'ajudi i se traca qui vol, i gràcies a Déu entenc, no molts, però entenc. Els que decideixin dir-ho darrere i no venir directament a nosaltres, per fi, se perd la informació, però és que a mi no me fa arribar a jo, arribada, però estaria bé si no m'ha donat la persona directament, només això, gràcies de tota manera. Ja te repeteix, que no... Te donem l'opinió de comentaris que hi ha de l'àmbit propi de Cala Bona, no? No, per descomptat que sí, però vull dir que no ho dic de gent que sigui de Sant Joan, sinó gent de Cala Bona pròpiament. Si te dones la meva opinió personal de l'ubicació de l'escenari, no me va agradar. Això personalment no me va agradar, perquè trob que potser si se fa una festa a Cala Bona i hi va una actuació, o si hi va la banda de música de sons, la veritat és que l'aspecte que donava del moll, de la part contrari, del passeig, era el que sol no sabies ni qui hi havia allà, era aquell quatre focos amb aquell raconet, perquè la veritat és que també se va agafar racó, potser menys atractiu de lo que de la zona dels pescadors. Personalment no m'agrada, però bueno, no era la meva opinió personal que t'he dit en principi, però bueno, això. Passant-ho a un altre tema, en tema del consorci de turisme, que se va aprovar i que està... No sé, hi ha una cosa que m'ho escriu de l'atenció i és el seu funcionament, o no funcionament, és que no sé si és que hi ha problemes o no amb aquest tema. No funciona el consorci encara. L'Ajuntament de Sant Llorenç havia passat els estatuts per ple i ho he publicat en el BOIC, però després l'Ajuntament de Sant Llorenç va fer una errada que me'n van donar compte quan ara ja ho volien posar en marxa, perquè ara s'ha de constituir la Junta General, el Consell d'Administració. Hi havia un pas previ que havíem de fer, que era un pas tan simple com publicar que no hi havia hagut al·legacions, i no ho havíem fet. Ells se n'han adonat fa poc, me pareix que fa 15 dies que van fer, tot d'una que això estigui, aquest tràmit estigui fet, doncs podrem constituir el consorci. El consorci, de totes maneres, encara que no estigui constituït, és cert que no t'hauria fet feina com si estigués. Jo ja vaig explicar que ho vam tenir en clar, que el consorci ni estava dotat de partida pressupostaris, el dia passat, com el que farem nosaltres, jo ho vaig explicar tots, durant aquest mig any que queda, independentment que ja estigui constituït com a tal, nosaltres ja tenim clar qui seran els vocals, el representant de cada ajuntament i de l'associació hotelera. És que nosaltres ara fem, és programar tota la seducció de cara al 2013 per poder-nos dotar de pressupost, i a partir del 2013 sí posem bon funcionament. De totes maneres, fem reunió en conjunt sempre. Tot el que se programa se fa ja juntament i coordinat. Tot el que té a veure amb turisme està coordinat per dos ajuntaments i per l'associació hotelera. És cert que el consorci com a tal no està encara constituït d'una manera
ens van dir, la més oficial, allò, doncs així. Però bueno, que tampoc no és algú que ens preocupi perquè estem fent la mateixa feina, no? Vull dir, se farà ara, suport d'aquí un mes, això faltava aquest pas previ. No, no és per nosaltres, bueno, un pic per un i un pic pels altres, és el que hi ha. De vegades jo vaig dir un dia la feina d'espedit i la feina d'estènic, de vegades mor descoordinant entre tots, una cosa tan simple com no passaró, no publicaró, pues ha fet que s'hora de voler mos posar en marxa, mos turassen. Bueno, és que també no va cridar l'atenció a veure que hi ha un planos, no sé en aquest sentit, si un planos o un plano, aquí on de la part de Cala Millor no hi surt la part de Sant Llorenç. I, hombre, jo crec que tornem enrere perquè un mapa. Sí, un plano, un mapa. I, bueno, havíem arribat a un punt que pràcticament se feia una feina conjunta en aquest sentit i perquè el turista que ve aquí, com es de suposar, si li donem la informació fraccionada no s'entera de on se troba i crec que costava poc la millor seguir en la mateixa dinàmica. Me'n va cridar l'atenció veure un plano en aquest sentit quan precisament han donat la passa de fer la feina tan conjuntament amb l'Ajuntament de Sant Llorenç, va donar la passa de crear tot el consorci i tot aquest tema. El pla no sembla en el seu conflicte convertit en un tema famós. No, el pla no, però es falta d'informació, de vegades la informació s'agafa la que se vol. Sant Sabrera sempre s'han fet feina amb dos planos. Un plano que abarcava el mapa que donàvem als turistes. El mapa que donàvem als turistes sempre hi ha hagut un, que abarcava tot el terme municipal de Sant Sabrera i Sant Llorenç, que el que definia era la Bahia, i després n'hi havia un per Cala Bona, Costa d'Espins i Esport Verd. Sempre ha estat aquest. Independentment del consorci, la banda d'allà, independentment del consorci o no. A la Coma també em donen, som de la part de Sant Llorenç, i jo de vaca cercar si em donen de la Coma, que perquè no m'ho fiquen, perquè tenim un consorci, i la municipalitat. L'únic que serà fer, la petició de més, no va ser un dia de la regidora, sinó petició de la nota que està a l'oficina d'informació turística, que m'ha dit que moltíssimes vegades la gent que demana aquest plano, que sí que només inclou en aquell moment la Costa d'Espins, Esport Verd, Cala Bona i Esport Nou, s'envien de dos planos. I moltes vegades la gent que viu en aquesta banda no demana el plano de Cala Millor. Ella, a proposta d'ella, me va demanar d'incloure la banda més a prop de Cala Millor, que és la part municipal de Sant Cervera, a dins d'aquest mateix plano. Perquè aquesta gent, que la millor habita a la Costa d'Espins i que la millor no arriba a ser pel Campo Playa, el que sigui, se'n diguessin només un paper. Me va aparèixer bé i van tirar endavant. Se acabava les planes de tocar la millor, també és, sense. A la Coma, una altra, i si hi ha altra, una altra. No es va només de la Coma. Sí, no. Hi ha fins en el tema municipal. No, hi ha diferents fotos. Sí, no. Sí, la part de baix. La part de baix està partit, una banda de la Costa d'Espins, una banda de Cat, i l'altra la banda de Cala Millor de Sant Cervera. Qui vol tot, el se'n diu tot. Qui només demana aquest, que són molts, sobretot a l'oficina d'allà, se'n diu aquest, no hi ha cap problema. Qui va a Sillat, se'n diu de Sillat, i qui va a Sa Coma, se'n diu de Sa Coma.